En aquest sentit, doncs dir-vos que només Solidaritat Catalana per la Independència proposa la independència de Catalunya a la propera legislatura i que només pactarem amb els partits polítics o les forces polítiques parlamentàries que acceptin declarar la independència de Catalunya en la propera legislatura. Això ho han dit els meus companys. I penseu que aquí estem liderant aquesta proposta persones que tenim una determinada trajectòria. I us puc ben assegurar que són persones amb un gran sentit de la responsabilitat, que a més tenim la capacitat de resistència que cal per aquests grans reptes, l'esperit de sacrifici i sobretot el coratge que s'ha de tenir per afrontar aquests reptes. I a part de les referències que he fet abans dels meus companys de candidatura, de l'Alfons López Tena i l'Oriol Bertran, que han fet unes grans renúncies personals perquè si volguessin fer carrera política plàcida podien continuar mantenint o ajudant a mantenir aquesta farsa que representa avui per avui el Parlament de Catalunya perquè no té contingut polític, no té poder polític, i un podia haver continuat a Convergència i l'altre podria haver continuat a Esquerra. Però no, són persones que tenen dignitat, són persones que s'estimen el país i han fet unes renúncies importants. Per tant, un fort aplaudiment per ells. I especialment per l'Alfons, que últimament el tenim allò que està amb una mica de problemes de salut que els està superant així amb molt d'esforç. Bé, particularment, doncs, us he de dir que jo també he fet unes renúncies personals. És a dir, aquí a vegades hi ha alguns que amb mala intenció van dir no, és que vostè s'ha aprofitat del càrrec de president del Barça per fer el pas a la política. Sí, amb els collons. Jo què he fet? El que he fet és posar a disposició del meu país i de la independència del meu país la meva trajectòria, el meu prestigi que he obtingut contribuint a fer el millor equip del món, a fer el Barça més catalanista, el Barça més solidari i el Barça més universal de la història del futbol. Per tant, a veure, aleshores, quan penso de persones amb coratge, i els que encapçalem aquest repte, aquesta proposta, el tenim, i a més vaig acompanyat de persones clarividents i amb una gran intel·ligència, i quan penso en intel·ligència i en clarividència, me'n recordo del Xavier Salamartín, que és una persona que vull agrair-li públicament la seva intel·ligència, la seva clarividència i el seu coratge per dir el que diu, per pensar el que pensa i a més per fer-ho saber. No n'hi ha molts que fan com ell. I per tant, gràcies Xavier pel teu escrit de jo votaré a Joan Laporta perquè veritablement t'ho agraeixo.